som la Núria i la Marta. La veritat és que nosaltres venim de dos estudis diferents. Treballem en dos estudis d'arquitectura de Barcelona i vam acabar encaminats en un projecte amb estructura de fusta i que acabaríem fent amb Fustec. Doncs ens va semblar que podíem treballar de manera conjunta. Sí, vaig estar 6 anys als Estats Units, havia treballat en fusta i vam anar desenvolupant el projecte amb la Maria Ferran i amb Fustec, que va ser tot molt fàcil. Són gent que miren molt el detall, molt organitzats i ens ho van fer fàcil. Munten a taller, ho porten com un mecànic i l'obra i en 15 dies va estar muntada tota l'estructura de la casa. Clar, era fascinant i en 15 dies veus tota la volumetria, veus els espais. Va fluir tot molt bé. Tenien una manera de fer diferent que altres constructores que havíem anat a veure. I d'altra banda, la precisió de treball des del nostre disseny, el nostre projecte, com es va traspassar van fer el 3D de cada peça i clar, van poder treballar amb ells en 3D tots els detalls. Una vegada escollit Fustec com a l'empresa que construiria la casa, per nosaltres era important que la fusta hi fos present. Tampoc volíem que fos una casa únicament de fusta o en què la fusta hagués de ser el material de façana o la pell exterior. No creiem que hagués de ser així. Pensàvem que la fusta era un element principal de la casa i ens agradava que això tenia aquests tocs. Exacte, es deixés veure. Sí, per nosaltres era important que els plans horitzontals tinguessin aquesta materialitat, aquest aspecte de fusta, que són els que d'alguna manera fan la transició respecte als diferents nivells de la casa. Era una parcel·la amb un fort desnivell, amb uns 4 metres de desnivell entre la part més alta i la cota més baixa, a nivell de carrer. Per això la casa al final la vam desenvolupar en secció, amb aquests desnivells que us comentàvem, per això, per adaptar-la al màxim al terreny existent. D'una banda, minimitzar el moviment de terres i de l'altra també aconseguir tenir una posició més o menys elevada. Sí, la casa es posicionava al punt mig. Exacte, el rebaix del darrere l'aprofitàvem pel davant. Això la Maria Ferran ens ho van dir des del primer dia, volem molta relació interior-exterior, volem tenir gallines, volem fer molta vida fora i també va ser pensar en tots aquests espais. I aquí és on apareix la piscina, que és un requeriment que potser no era ben bé d'entrada dels propietaris, però sí que els hi va aparèixer quan estàvem en fase de disseny. Sí, deien, volem una bassa per nosaltres dos, petita, i a més, com que l'escala està esgraonada, el volum final d'aquest esgraonament també queda elevat una mica. Nosaltres encantades de fer més cases de fusta. Sí, que en vinguin moltes. Exacte, la primera de moltes. Sí.